Hola! Què tal? Com esteu? Quanta gent que hi ha aquí? Què deuen estar fent? Què deuen Deuen estar esperant alguna cosa. Sí, això sembla, no? Ei, la finestra! Que us en dieu finestra! Tota la raó sempre se m'oblida. Vale, doncs vinga, primer de tot ens presentarem per no canviar. A veure, com? Hola, jo em dic Arlet i tinc 4 anys. Jo em dic Júlia i aquesta d'aquí és La Roda. la Roda i ens encanta fer aventures! aventures! Així que vinga, us obrim la finestra. Molt bon dia! Com esteu? Ja ha tornat a venir la finestra, aquesta vegada des de la Vall d'Aran. No sé si sabeu el que és. Ara, quan arribi l'Arlet, us ho explicaré. Jo estic a Bagergue, al poble on començarem, que és un poble preciós, és que no us ho podeu arribar a imaginar. Té unes cases, ves que mireu-les, ara us l'ensenyarem perquè hi té animalets per tot arreu. Us explicaré algunes curiositats mentre esperem a que arribin l'Arlet i la Roda, que no sé on estan. Voleu? Anem a veure'l. Mireu, per exemple, aquests nans tan preciosos que han posat. Tot el poble està decorat de mil maneres i, sobretot, amb animalons. Et trobarem unes papallones, un ase, gatets... Però no us penseu que són de veritat, no, estan pintats amb un carinyo. Anem a veure-ho mentrestant. Mira, mireu, mireu. Aquestes papallones estan fetes de metall, pintades amb spray. Totes les parets tenen algunes cases uns animals i unes altres uns altres. I és que aquest és un dels pobles més bonics, no de la Vall d'Aran, no de Catalunya, sinó d'Espanya sencera. I molta gent ve aquí a visitar-lo, perquè a més, és un dels més alts, és el que està més amunt de tota la Vall d'Aran. Està a 1.500 metres. Per això neva. A veure, seguim si trobem algun animalet més. Mireu, és que es diria que és de veritat, però no. És una pedra. Mira, l'aixeco. Una pedra i a més pesa molt, eh? No penseu que pesa poc. I han pintat aquest gatet aquí dormint que fa companyia als que visiten el poblet. No és l'únic, n'hi ha un altre. Mireu aquest. Allà hi ha el gat, però mireu aquest d'aquí. Un ase. És quasi tan alt com jo. És fantàstic. I aquí, mireu. Un gatet dormint. No és adorable? És que quin poble més maco que és Bagergue. Mireu, i un altre gatet. Aquest té agafat un ratolí. És que aquí tothom s'estima. I aquí, no us ho perdeu, 3 mussols que vigilen de dia i de nit. Aquests no dormen, estan aquí. I aquests són de fusta, de trossos de fusta. Han tallat l'arbre i l'han pintat a sobre. Quins artistes. A veure si veiem algun més. Com aquest poble està tan elevat, el que passa és que el sol, tant a l'hivern com a l'estiu, dura més o menys el mateix. És a dir, que sempre tenen les mateixes hores de dia. Avui no en veiem gaire de sol, però si s'escampés la boira, podríem estar fins la mateixa hora que si poguéssim estar a l'estiu. És curiós, eh? I mireu quines vistes dona d'altitud. Hola, amics. Ara estic a la Vall d'Aran. Però una cosa a Vall d'Aran, que sempre estan ballant. M'agrada la tardor perquè els arbres cauen fulles. M'agrada la tardor, tiroleta, tiroló. Gro, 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 gro. Grogues i verdes són les fulles. Gro, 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 gro. Grogues i verdes i marrons. Ui. Perdó. Ah, mira, és l'Arlet. Arlet, on esteu? Ara estem a Viella. Com que a Viella? No havíem quedat a la Bagergue? Ai, Júlia, que despistada ets. Ui, doncs estic a Bagergue. Vale, ara mateix vinc, no us moveu, eh? Un segonet, que m'he equivocat de poble. Correm. Espero que faci bon temps i quedem amb l'Astrid. Ara venim. Aquest cap de setmana volem presentar-vos la Vall d'Aran i ho volem fer d'una manera molt especial, amb petites grans històries.
us ensenyarem trossets d'aquesta vall explicant-vos algunes anècdotes i curiositats, perquè així us pugueu fer una idea general. Pels que no la coneixeu, la Val d'Aran està situada a sobre de tot de Catalunya. Aquí, a part de català i castellà, parlen aranès, la llengua pròpia i oficial de la zona. Aran és un mot molt antic, d'abans dels romans, que en basc significa vall. Per tant, visitarem la Vall de la Vall. Aquesta és una zona molt concorreguda a l'hivern, perquè les seves muntanyes, combinades amb les tones de neu que arriben a caure a aquesta època de l'any, són molt suculentes pels amants de l'esquí i l'esnou. I precisament començarem aquest recorregut coneixent la història d'una de les grans de l'esnowboard, l'Astrid Fina. Veurem com entrena i li farem algunes preguntes per saber com ha arribat a ser medallista paralímpica d'aquesta modalitat. Som-hi! Hola, Astrid! Hola! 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 Què tal? Molt bé, i vosaltres? Molt bé. Te'n recordes els nostres noms? No. Jo em dic Arlet. I jo com em dic? Júlia. Jo, Júlia. I és la Rosa. I ella és la Roda. I hem vingut aquí perquè ens han parlat de tu, ens han dit que ets medallista olímpica, no? I ens agradaria conèixer una mica la teva història, com vas acabar vivint aquí, per exemple, podríem començar per aquí. Perfecte, jo encantada. Doncs mira, jo sóc de Barcelona, estic vivint aquí a la Vall d'Aran, a Viella, i tot va ser arrel d'un accident que vaig començar a fer snowboard. I bueno, aquí hi ha molta qualitat de neu i va ser on he acabat. A veure, ens parles d'aquest accident? Sí, jo el 2009 vaig tenir un accident de moto, anava per Barcelona amb moto pel carrer València i un que pujava per Padilla amb cotxe em va atropellar i bueno, vaig tenir el peu catastròfic, la lesió més important, i vaig estar 3 anys intentant salvar el peu, però al final vaig decidir amputar-lo perquè sempre estava amb infeccions. He dit olímpica, però era paralímpica, no? Quan et diuen una persona paralímpica, te l'imagines amb cadira de rodes, però tu camines perfectament, no? Sí, hi ha molta gent que em diu, és que no sembla que tinguis una discapacitat, perquè clar, el meu dia a dia vaig caminant quan no tinc dolor, hi ha dies que tinc dolor, vaig sense la pròtesi i vaig amb crosses, però sí, ho porto molt bé. Sí? I com es viu això, no? Sobretot els primers anys, de cop i volta tenir una lesió tan important a la teva vida. Bueno, jo com vaig estar 3 anys que no podia caminar, anava amb cadira de rodes o anava amb crosses, doncs em va ser més fàcil, no? Però sobretot el primer any m'amagava molt, no volia que se'm notés. Que vergonya. Sí, i al començar amb l'esnowboard adaptat em va ajudar moltíssim, perquè la meva primera competició, clar, vaig arribar a Copa del Món, veia la gent traient-se els braços, traient-se les cames, i jo al·lucinava, la gent reia, i jo dic, com poden riure, no? Perquè jo en aquell moment no ho havia acceptat. I em va ajudar moltíssim, va ser com un cop dient, desperta que aquesta és la realitat, no? I pots fer la mateixa vida que tothom. I com vas arribar, no? A l'snowboard? A qui se li acudeix dir, vinga, m'he fet una lesió, doncs comencem a fer snowboard. Sí. Doncs mira, tinc un amic que és professor de snowboard a Baqueira, es diu Quico Caballero, i abans de l'accident ja m'ho deia, no? De vine a provar l'snowboard. I saps això que tens una vida molt rutinària, feina, casa, i no feia molt més. I al tenir l'accident ho volia fer tot. I em va dir, et vens a? I jo, sí. Primer vaig dir, bueno, soc patapalo, en recorda. I em va dir, bueno, seràs un repte per mi. I vaig començar amb ell, vaig estar 2 dies amb ell, i a l'arribar a Barcelona em va comentar de les proves d'accés de l'equip nacional, i al principi dient, aviam, si baixo una verda de cul, com m'he de presentar? I bueno, com el no i el tinc, m'hi vaig presentar. Clar que sí, aquesta és l'actitud. Sí. Ah, i això que ens has portat? Mira, us he portat la medalla de jocs, que tinc unes quantes, però aquesta és la més important que he aconseguit mai, i em feia molta il·lusió ensenyar-vos-la. La vols agafar? Mira com pesa. Pesa moltíssim. És la d'or? És de bronze. De bronze, ostres. És de bronze. Ja és maquíssima. I és de bronze de veritat, perquè es queda negra, molts cops l'he d'anar netejant. Sí? I ets d'aquestes persones que la tenen una caixa o que se la penja i la mira? La penjaré en un quadre, perquè ara he estat en mudances i tal, però la vull penjar en un quadre, allà al rebedor. Però sí, pesa mig quilo, la vaig pesar ja per curiositat. Sí. És dels Jocs Paralímpics, això? Sí, això és dels últims Jocs Paralímpics, que va ser a Pyeongchang, a Corea, i el 2018. I què, l'experiència? L'experiència és brutal. Jo sempre dic que tothom hauria d'estar a una villa de l'esportista paralímpica, perquè veus cada gent amb superacions que et quedes al·lucinada. Però si jo no tinc res en comparació dels altres, o sigui, és una lecció de vida estar allà, i és brutal, coneixes a molta gent de diferents països i
No sé, és molt guapo, és una experiència. Ja no la competició, sinó l'ambient d'estar a la villa. Perquè hi ha bon ambient, no hi ha competició entre els aquí. Mira, i això és una cosa que m'ha al·lucinat. Jo vaig fer patinatge artístic de petita i hi havia molta rivalitat. I aquí a l'snowboard adaptat tothom t'ajuda. La teva rival directa, si se't trenca la fixació i ella té la peça, te la dona. O sigui, som amigues fora, però no deixa de ser rival a la pista, no? I això és una experiència brutal. Que xulo, mare meva. Sí. Com t'entrenes? Com funciona la taula, no? Vas amb les sabates normals, portes una sabata adaptada... El que són les botes són normals, però em vaig fer una pròtesis adaptada, perquè amb la pròtesis que porto ara, al fer puntes em anava malament, clavava molt la punta, perquè està feta per caminar, no per absorbir cops, no? I bueno, la meva ortopèdia, l'Institut d'Esbert, que està a Sant Just, em van dir, què necessites? I vam començar a fer proves, i gràcies a ells doncs he trobat l'angle perfecte com per fer snowboard i per no fer-me mal en el monyó, que és molt important. I és aquesta l'única adaptació. Tot el material és igual, però la pròtesis és diferent per fer snowboard. Que xulo. I ara què? Aquest any què toca? Doncs mira, aquest any m'estic traient la titulació per ser professora de snowboard, que vaig pel segon nivell. M'agradaria el dia de demà poder ensenyar a altres noies o nois amb una discapacitat a fer snowboard, perquè amb la meva experiència trobo que serviria, no? I faré pràctiques amb l'equip, o sigui, amb noies noves que vinguin. I bueno, també he fet xerrades d'empreses per conscienciar que la discapacitat d'un dia per l'altre et pot passar i que no passa res, vull dir que es pot fer vida normal. Que importantíssim. Sí. I ens ensenyaries on t'entrenes? Home, i tant. Sí? Sí, anem. Doncs t'acompanyem. Vale. Com que aquest és el teu gimnàs? Sí. Doncs és un gimnàs molt normal. Sí, molt xulo, però... Sí, exacte. Si totes les màquines són normals, adaptem algun exercici, però tot el que ve sent la maquinària fem servir la mateixa que tothom. Que curiós. Mira, t'han posat un pòdium aquí, Arlet, perquè t'hi pugis. I aleshores, si dius que les màquines són les mateixes, per exemple, en una bicicleta, quan poses el peu? Bueno, és que jo personalment tinc diverses pròtesis. La que faig servir per caminar sí que la faig servir per anar al gimnàs. Però després, mira, t'he portat aquí per ensenyar-te. Per exemple, tinc 3 pròtesis. Avui t'he portat la d'aigua, perquè la de snowboard me l'estan reparant. Es va podrir el peu de la humitat de la neu. Ostres. Sí. Mare meva, quin estil! Aquesta és la que faig servir per l'aigua. Has vist? I què té de diferent de l'altra? Doncs que els tornillos no s'oxiden. Si jo vaig amb la de caminar al mar, diguem, amb la sal se m'oxidaria i es trencaria el peu. Que xula. Mira, també pesa, Sí, és maca. Pesa molt. Pesa molt. Però el peu no té mobilitat, perquè és d'aigua només per això que deies que... Exacte, quan fas el pas sí que es mou una miqueta, però només amb el pes del teu propi pes. Ai, del teu propi cos. Pesa. I l'altra és Sí, com aquesta, però no es pot mullar. Exacte. I la tercera? La tercera és la de fer snowboard, que l'adaptació que tinc és que puc flexionar. Perquè si tu et fixes amb aquesta, si flexiones, s'aixeca el taló. Aleshores, amb aquella puc flexionar sense que s'aixequi el taló. I així, quan faig snowboard, no clavo puntes. Tot un món. Les úniques adaptacions que tinc sempre són amb les potes, que li dic. Jo a les pròtesis li dic potes. I totes són així de xules i d'estiloses? Me les faig sempre en decoració. La primera sí que va ser que no volia que es notés i la volia de color carn. I ara, cada any em canvio el tatuatge. Molt bé, molt bé. I parlant de tatuatges, portes algun? Sí, porto un tatuatge que és molt especial per mi, que mira, és el símbol de Paralímpics. Mira, és aquest. Sí. A l'Olímpic són els aros i al Paralímpic són els ajitos aquests. I això d'aquí? Doncs mira, això és com vivia abans a Barcelona i ara la Vall d'Aran són els meus jocs preferits i em vaig tatuar a Barcelona del principi i Vall d'Aran a l'esquena, diguem. Ostres, Bueno, i ens explicaries algun exercici? Volem fer algun exercici? Sí? Per Fem posar-nos en exercici? forma, no? T'ensenyo una mica com Primer fem? tenim que guardar això, no? Vale, perfecte. Les coses ordenades. Ho deixem a la Està aquí, funda. no? Ho posem a la roda? Sí, la roda de la porta. La roda és per posar qualsevol cosa. Vale. Anem a fer un exercici? Sí. Vinga, som-hi. A veure què ens fas fer. Mira, anem a fer un exercici que em fan fer per muscular l'esquena, vale? I és, agafem això, obrim una miqueta les cames. Espera, trec això d'aquí per posar-li una Sí. roda.
Aquesta és la roda. Aquesta és la meva. Aquesta és la meva. Vinga, obrim les cames una miqueta, l'esquena ben recta i agafem això i pugem. Es diu pes mort, fins aquí. I tornem a baixar. I així, moltes repeticions per posar-nos ben fortes. Bon exercici. Costa, Costa, No, Júlia? I la roda què? Aquí, aguanta-la com a mínim, gamberra. Quantes hem de fer? 3 una més i ja està. Vale. Molt bé. Quin superexercici. Ja, però ja roda, ja. Ja, Roda, tu no has fet gaire. Bueno, no m'estranya que et posis en forma. Sí. Ens ha encantat veure el teu espai, conèixer la teva història, conèixer les teves potes Moltes i gràcies. esperem que vagi molt bé aquesta temporada que entra. Moltíssimes gràcies i gràcies per la visita.